Benvinguts i benvingudes a tots els oients d'aquest podcast Romesa i la revolució del demà. Jo sóc na Romesa i avui us parlaré sobre un tema que està canviant amb baixes forces el món, tal com el coneixem, la intel·ligència artificial. Cada cop més la intel·ligència artificial està infiltrant tots els àmbits de la nostra vida. Potser us sembla que parlem d'un tema futurista, però la realitat és que la tenim més a prop del que pensem, ja siguin els dispositius que utilitzem o en les decisions que prenem cada dia. Avui explorarem com la IA ens afecta i què ens espera en el futur. Per fer-ho, comptarem amb l'opinió d'alguns joves sobre aquesta transformació, així com de professionals, científics, i els preguntarem la seva opinió respecte a aquest tema. Començarem per entendre com la intel·ligència artificial ha passat a formar part de la nostra vida diària. Abans de començar a parlar de com ens impacta, potser ens hem de preguntar què és exactament la intel·ligència artificial. En poques paraules, la IA es refereix a sistemes informàtics que poden realitzar tasques que normalment requereixen intel·ligència humana, intel·ligència dels humans. Com per exemple, la IA molt famosa és ChatGPT, que segur que molts de nosaltres ho hem utilitzat o hem escoltat la paraula ChatGPT. Però si no és aquest cas, que dubto, doncs ChatGPT ara us expliqués. ChatGPT és com un sistema on vosaltres podeu preguntar qualsevol cosa, us pot resoldre qualsevol dubte, qualsevol problema, qualsevol càlcul, pot fer les vostres presentacions, pot fer vostres deures, qualsevol cosa, pot fer una reflexió sobre un enunciat d'ètica, qualsevol cosa ChatGPT ho pot fer. Però clar, pot ser que molts de vosaltres penseu, això és només una aplicació per fer fotos o un assistent virtual com Siri. Doncs no, avui en dia ja està present en llocs com els motors de cerca com Google, en les plataformes de música que ens recomanen cançons i fins i tot en la medicina, on ajuda a diagnosticar malalties amb una precisió increïble. És cert que la intel·ligència artificial ens ofereix grans avantatges, però també té els seus desavantatges. Un dels perills és que ens fa perdre la capacitat de pensar per nosaltres mateixos. Si tot el que fem pot ser realitzat per un sistema automàtic, arrisquem a convertir-nos en éssers passius, o, ben dits, robots, dependents de la tecnologia per a qualsevol tasca. Però com a éssers vius és fonamental que mantinguem les nostres habilitats i capacitats. És a dir, hem de saber escriure un correu electrònic a una persona, a un professor, el que sigui, sense ajuda de l'IA. Prendre decisions de manera autònoma, reflexionar sobre qualsevol tasca de valor, qualsevol tasca que ens doni l'escola, saber fer els nostres propis deures, saber escriure un text argumentatiu, un narratiu. La tecnologia pot ser una eina valuosa, però no hauríem de deixar que ens substitueixi en el nostre pensament i en les nostres accions. Però com i per què aquesta tecnologia afecta les nostres vides? Quins canvis ens aporta? Quines oportunitats i reptes suposa? Per respondre a totes aquestes preguntes parlarem amb alguns joves i alguns experts científics que ens donaran la seva opinió. Ara entrevistarem alguns joves de Sant Caliu. Hola, perdó? Hola, nosaltres estem fent un podcast, una entrevista a alguns joves en català. Doncs t'agradaria formar part d'aquesta entrevista? És clar. Perfecte, ara vaig. Hola, com t'anomenes? Jo sóc Alejandro. Jo sóc na Romesa. Benvingut a aquesta entrevista. A quin curs vas? A quart d'ESO. Quin institut? Elies Bendinat. Ah, que bé, molt bé. El millor institut. Clar, és el millor institut de tot Espanya. Doncs la meva pregunta és, què opines sobre la intel·ligència artificial com ChatGPT? Les intel·ligències artificials són el millor del món. Jo les utilitzo molt per fer els deures, per estudiar i m'ajuden moltíssim. Doncs per ell la intel·ligència artificial és una eina molt útil. Però Alejandro, tu creus que hi ha algun tipus de desavantatges? Evidentment, Per què? perquè ara la gent pensa menys que abans, depenen tots del telèfon, de la tecnologia, i jo crec que
cada persona hauria de tenir una opinió i ser conscient del que diu i no cercar tot de la forma més fàcil. I tu què prefereixes? Utilitzar ChatGPT en els teus deures, exàmens, presentacions o no utilitzar-ho? Els deures jo l'utilitzo, però a l'examen això és fer trampes. Molt bé. Moltes gràcies, Alejandro. Pots continuar fent el teu ioga. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Doncs, com ja heu vist, ja hem entrevistat a un jove i ara cercarem a més joves i preguntarem les seves opinions. Estàvem de camí a cercar joves, però ara ens hem trobat amb dos moixos. Anem a entrevistar aquests moixos. Hola? Hola. Com esteu? Però, què penses sobre ChatGPT? Hola? Perdó? On s'ha anat l'altre moix? Hola, moix! Moix, què penses sobre ChatGPT? És una eina útil o no per als teus fills? No. Moltes gràcies! Com heu vist, després d'entrevistar alguns joves, hem arribat a la conclusió de que ChatGPT és una eina útil, però també ens planteja moltes preocupacions. Si la fem servir massa, pot fer-nos més dependents d'ella mateixa i menys capaços de realitzar tasques per nosaltres mateixos. Ara parlarem amb la filla d'un professional de tecnologia i un científic molt conegut. Aquí tenem a Carla. Hola, Romessa. Sí, estic fenomenal, amb moltes ganes de formar part d'aquest podcast. Moltíssimes gràcies, Carla, per formar part del nostre podcast. Doncs pots començar a contar-nos la teva opinió respecte a aquest tema, la IA? Clar que sí. La IA ha fet un salt enorme en els darrers anys. El que abans semblava impossible, com reconeixement de veu o la traducció automàtica, ara són realitats quotidianes. Però alhora això ens planteja grans reptes, com la privacitat de les nostres dades, l'ètica en l'ús de l'IA i fins a quin punt podem confiar en sistemes. És veritat que la intel·ligència artificial està canviant el món amb marxes forçades. Però, Carla, també ens planteja qüestions molt profundes i impactants. Un dels grans temes que es discuteixen avui en dia és el possible desplaçament de llocs de feina. Les màquines poden substituir treballadors humans en àrees com la indústria, l'atenció al client o fins i tot la medicina. Creus que estem preparats per afrontar aquest tipus de conseqüències? Aquesta és una de les preguntes més crítiques que tenim davant nostre. La IA pot fer tasques que abans només podien fer humans, i això planteja un gran repte social i econòmic. Podríem veure la desaparició de moltes professions, especialment aquelles que impliquen tasques repetitives o rutinàries. Cal un enfocament global per garantir que les persones afectades per aquesta automatització tinguin oportunitats de requalificació i que la societat pugui integrar les noves tecnologies de manera inclusiva. És un tema realment preocupant. Però, Carla, a més de les conseqüències laborals, hi ha una altra qüestió molt greu que fa molta gent dubtar, la pèrdua de la privacitat. Estem parlant de sistemes que poden controlar la nostra vida personal, des dels nostres hàbits fins a les nostres preferències, la nostra salut, fins i tot els nostres pensaments, a través de la informació que compartim. Creus que estem cedint massa poder a la IA sobre la nostra privacitat? Sense cap dubte, vivim en una era on la nostra informació personal és la moneda més valuosa i les IA recullen i processen quantitats massives de dades. La gran pregunta és, qui controla aquesta informació? La resposta, sovint, és que no som nosaltres. Els governs i les empreses tenen accés a aquesta informació. Si no establirem marcs reguladors estrictes, podríem acabar perdent el control sobre les nostres pròpies dades. Hem de pensar en quins drets volen mantenir en aquesta nova era digital. Doncs moltíssimes gràcies, Carla, per aquestes reflexions tan profundes i provocadores. Crec que tots som més conscients ara dels impactes tan grans que la IA pot tenir a les nostres vides i el futur que ens espera. És essencial que la societat es prepari per afrontar aquests canvis i que mantengui el control de la nostra autonomia i responsabilitat. Moltíssimes gràcies, Carla, per formar part d'aquest podcast. Moltes gràcies, m'he passat molt bé. Ens veurem aviat. Moltíssimes gràcies. Doncs, per finalitzar, us deixo amb una reflexió. Potser la IA no ens ve a reemplaçar, sinó a augmentar
augmentar les nostres capacitats, la nostra creativitat i fins i tot la nostra capacitat per resoldre problemes complexos? Ara sou vosaltres els que me respondreu a aquesta pregunta. Me podeu enviar un missatge al número 602-222-111-666 i la resposta més bona tindrà un premi! Gràcies per escoltar aquest episodi. Espero que us hagi ajudat a comprendre millor com la intel·ligència artificial ja forma part de la nostra vida i què ens espera en el futur. Moltíssimes gràcies i aviat tornarem amb un altre episodi més interessant. Moltes gràcies a tothom. Fins aviat!